El primer, merci a tots els membres e seguir el president de l'acadèmia per aquesta honor que m'es faig de m'integrar entre totes us altres d'un viatge completat. És toujours un plaisir de venir a la Val d'Aran e me fa un poc pena de pas poder veure vostre país esplèndid e de ser pas de més totes vosaltres. Mon discurs serà però pas gaire acadèmic, serà pas un curs magistral, mas un numero de balanç de ma peregrinació dins l'univers occitanista. Nasqueri en 1968, a Lunel, un viloto de Lengodó a la Termiero de Gar, situado según la simbólico tradicional a ras del Provençal. Sabi pas la dimensió emblemàtica de l'endreig, un mai de l'annada, jugar un rol di ma formació o la construcció de ma personalitat, pro eclèctica e anticonformista. Mas originos probable hagueren un rol mai preponderant, pensi. El francès havia ja envasit tots els recantos de la vida violenta. Esperició, pas més, d'unes coses que hi ha. Ho sobrevivió de l'accent de les gens e de certes locucions que el francès havia pas encara capitat d'escafar completament. A l'escola, a mai parlessin pas gaire francità, mas un francès local, amb l'accent del terraire, no se rebel·len gairebé tota la classe contra el déjeuner, que la professora nos volia impausar e que dizia que era la forma normal, quand sabiam que totes, en so nostre, diziam diner. Pensàvem pas, alhora, que hi havia des jerarquies dins la llengua de Molière e que nostre viatge de parlar era incorrecte o inferior al de la capital francesa. Sabíem pas que pagàvem encara el prec e portàvem el pes d'una submissió anciana, que havia rasgat l'identitat e la llengua de l'aire. Meus parents eren valencians. Nostra espècie és la vecina de la catalana, mas una variante catalana més marcada, mai flaca, mai occitanejada, de cos que hi ha. E, sobretot, un bir vergonyoso de son identitat lingüistico-cultural. La vertadierament d'autoodi, pensi, mas un número de timiditat, de por, de ser pas de vos espanyols. 2 anys abans ma naixença, ma sort arribèt en país vidorlenc, que n'havia pas que 10 anys. S'interessèt a la nova cançó occitana e Raimon era pas estranger, a l'hostal ni mai. L'influència de la meva germana fuguet tal qu'aprengueri l'occità al col·legi abans de saber parlar la quitolengua de meus parents. Arribèri dins els estudis de dialectologia gairebé per escasença, del temps qu'eri estudiant a l'Universitat de Montpellier, e que navegavi entre espanyol, anglès, català, italià, occità. Hagueri l'astre d'estudiar amb vegas subas algos, l'auto de l'occità l'eureu e pla, un mètode d'aprendissatge de l'occità dels mai emplegats en aquell temps, pels que ensejava d'aprendre la llengua del terraire, e també amb Patrick Sauzet, un dels lingüistes mai prestigiosos d'Occitània actualment. Mon aterratge dins l'esfera universitària me dona l'escasença d'aprigondir mes competències lingüístiques e culturals, que eri estat de lungo piverat per les llengües, sobretot el continu romànic d'empiar el col·legi. Aquell període signifiquèt, d'un costat, una recuperació total de ma catalanitat valenciana, tant lingüística com identitària, e d'altra part, un enfortiment de mon occitanitat. Après un capès d'occità mancat a l'oral e que me descuret, un viatge momentaneu sonque. Del món dels concursos partigueri per Barcelona, a l'Arxi Occità, on demorèri 3 anys. Fuguet aquella aventura un passo decisivo di mon experiència de creativitat, d'organització e d'improvisació. Signifiquèt a l'encop una obertura de les veles cap a datus importants de l'occitanisme e del catalanisme, que me fagueren encontrar qualques personalitats tan prestigioses com Germà Colom, Robert Laffont e d'altres persones més conegudes, mas tan importants, personalment com Jaume Figueras, per exemple, e mai d'un altre. Nostre col·lega Florian Bernet era vengut alhora mon interlocutor, e haguet de patir los mal de caps administratius que ma situació precària suposava. Hagueri l'escasença de descobrir e apreciar, a mai de sa grande cultura,
e prolificitat literària, sas facietos plaimanos, sa solicitude, sa cordialitat e son ajuda din un labirint administratiu fuguet inestimable. Agueri Viscasenso, durant aquel temps, de conèixer quelques autres dels lingüistes mai importants de l'aire romànic, Xavier Lamuela e José Enrique Gargallo. E era en cop de descobrir l'Occitània punina de Catalunya, la Val d'Aran, e son representant mai notable Josep Lluís Sans. Sen cap mena de dubte, fuguet gràcies al país aranès, al Josep Lluís Sans, mai particularment, que mon installació din l'occitanisme venguet mai forte, pregundo e definitivo. Pode pas dire se Josep puguet veire alaro in ieu quicom d'especial, una belugueta, ou mai un embriu de realizacions a venir. Ma so que sabi es que fuguet lo començament d'una grande aventura que continua encara viei, que me portet puei a la comissió de traductor, al grup de lingüística occitana e finalment aici, a l'Acadèmia Aranesa de la Lengua Occitana. Personalment, a mai de descobrir un paisatge pivelaire, bressat per la majestuosa Garona, ric de vegetació, de vivos tonalitats verdos, e d'imposants hostals de peiro gris o fusto e lauso, un espectacle fresc, pla llunyat d'un cos de Monterraire mediterraneu, mai secarús, m'ha descoberto d'Aran, me permettet a l'encop de comprendre que la realitat de les llengües e de l'occità era mai complexa que çò que se pot creire o imaginar. Observeri que l'occità hi vivió e si alenavo de continu, e din tutte sus encastres, lluny d'una dimensió universitària o militanta. Aital, les paraules de Víctor Balaguer, morta diuen que és, mais jo la crec viva, podien ressonar mai fort encara din mon eime. Se Barcelona representa un pauc un far d'esperança per calques parts del món occitanista, mai qu'una Andorra occitana, la Val d'Aran és lo Shangri-La d'una part de nosaltres. Lo bussi d'Occitània ha parat per Catalunya, on l'occità funciona plenament, almenys aparentament. Amb un mitjaire pla humil, l'occitanisme en general ha un deute important cap a la Val d'Aran, mai enlà de la lluita per l'oficialitat de la llengua, que dai signos essencialos per la lengua de son expedidos, como diversos diccionaris e gramaticos, gràcies a la tenacitat e l'esperit inventiu e bulegaire e peruguejaire de nostre president. Es daran també que esperisson de talents nouvels, com a l'idea o lo desenhaire de vida d'urs, que descobrigueri fa pas gaire. Cresi que la Val ha encara força causes a offrir per lo futur de la lengua e de l'occitanisme. Après Josep Lluís és sen dubte Patrici Pujada, l'altre personatge mai important de ma trajectòria d'occitanista. Patrici és, amb un vejaire, una de les persones mai remirables de l'occitanisme contemporani. Historia de trio reconegut és sobretot un occitanista, afugat portaire de mantes projectes e entitats en país fuixenc. Mai enlà de sas grandes coneixences e competències, amiri pregundomen son humanitat e sa obertura, e aquella paciència e humilitat de formiga que hi ha pas, per suportar les derivos e l'usura presentes de continu de l'occitanisme. Ensaggio malgrat aquelles vents, ventorios e tempestos desfavorables de moderar de continuar a bastir o rebastir, çò que d'altres ensaggion de fa tombar. Sa modestia és enorme e exemplar d'imitar un temantes ensaggion de s'erigir en divinitats o seguir son devios que semblen dogmaticos, sense escutar los arguments des altres. És un plaser e un honor per eu de poder treballar amb ell. És també per eu a l'encop un dels lingüistes mai importants actualment de la lengua occitana, e mai se li costa de reconèixer sus meritis dins aquest domeni e que patís d'unes coses que hi ha d'atacos sus sa competència que són completament injustificades. Amb això faguérem en 2005 el primer diccionari català-occità-català, una iniciativa nouvelle e ambiciosa, ideada e capitanejada per Josep Lluís,
Ma primera grande realizació. Malgrat les dificultats nombroses qu'hagueren e que nos calguèt sobrepassar per menar cap avant lo diccionari, pensi que l'obra és venguda, malgrat ses imperfeccions, un esprech des mai importants per l'occitanisme en Catalunya, e tanben en Occitània. Simbolicament tanben, cresi qu'haguèt un ròtle fort pel reviscòl de l'occitanisme català e la divulgació de la lengua des països catalans. E belèu, tanben internacionalament. Se Patrici foguèt l'armo del projecte, foguèri eu l'autre formiga, Ruggio, belèu de Casqueia, qu'haguèt de luchar contra les empatxos diversos qu'apareguèron long del camí, a mai de l'important pes del treball de redacció e d'emplenament de ma part de l'obra. Participèri puèi, 2 ans mai tard, a la comissió de traductor, que me familiarizèt un brin amb lo món de la traducció automatica, experiència que reviscoleri recentament amb l'esperantista e poliglot català de Rússia, Héctor Alós e la Colo d'Apertune. Foguèt aquel moment, amb sa continuació posteriora dins lo grup de lingüistica occitana, l'escasença de retrobar Patrici, Josep, Florià Bernet, Patrick Sauzet e Joan Cladifore, e de descobrir e apreciar mai enlà del caràcter del capital intel·lectual de cadun l'afabilitat de Jep de Montoya, Miquel Segalàs, Jaume Taupiac, Joan-Claudi Riste, Rosela Pellerino e Diego Anguilante. Malgrat les dissensions generalment pacífiques que poguèron aparèixer long d'aquel període, podia afortir que visquèri de bels moments de cordialitat amb la major part dels membres. La mesa en pràctica jornaliera de les nocions clausitanes de cortesia o de convivència, malgrat de vejaires d'espariès sus diverses punxes de lengua. Me cal dire que més de greu, que aquella iniciativa se perlonguesse pas fins al temps d'uell, pr'amor de sa diversitat e riquesa, e sobretot de la simbòlica que representava. Josep capitèt de concretizar en pantalls, enfargar per primi cop, un unió, l'unien de gairebé totes os cantus e recantus de l'espandi occità. Foguèt dins aquel encastre que Josep Luis me fisèt una altra escomesa, l'elaboració d'un vocabulari de nouvelles tecnologies, amb el tancat. Foguèt un moment passionant per la llibertat e creativitat qu'aquò supausava. Me portèt a cercar de solucions a de problemes de terminologia moderns e a ensajar de crear de neologismes que convenguen. Per bastir aquest lèxic, me calguèt doncos estudiar tot çò qu'era estat fatg. Çò que hi ha dins les altres llengües latines e tanben l'occitancià, per tal de poder veure millor, per exemple, la realitat d'emplec del sufix adu dins lo temps passat, terminació força necessita dins lo glossari, abastir. En paral·lel a ma participació als organismes de nostra Occitània meridionala, continuavi mon presfatg de recerca dialectologica. Como comentava adés, mon interès per la lingüística era provincià. Ja a les universitats de Barcelona e de Montpellier, passavi força temps a fotocopiar los llibres e revistes de dialectologia romànica. Havia descobert diverses revistes, com la Revue de Langue Romana, e mai tard havia descobrir no de mas passions los atlases lingüístics. De mon temps viscut a Toulouse, a l'entorn de Calandreta, nasqué l'idea d'elaborar una tesi de dialectologia, just la direcció de Patrick Sauzet. Me familiarizèri encara mai amb els atlases de l'espandi occità, sobretot l'ús de lengua oriental, que devió ser un peso preponderante dins l'esquelet e la bastissó d'aquel treball, sur la variació dialectal de lengua d'oceà mediterraneu que poguèri malastrosament pas acabar per amor d'empatxos administrativos, de ma vida familiar e de la distància amb la vila mondina. Per malastre ma seconda tesi mai centrado sul català, a faig quincanello tanben, mas pensi de poder utilitzar in avenido lo material amassat e fa conèixer les resultats de mes recerques, pauc a pauc. Poguèri ja publicar diversos articles sur la lengua, divulgar l'occitanitat de perillos e ben grau, o evocar la realitat dialectal
dell'espandini mesenc, che studieri, dis un article, un omeno de lengua russia, en bio de fagocitació del provenzal rudanenc. Mas amb un agach pla mai lluent de l'aspecte de recerca universitario, m'aviseri que l'occitanisme a suffrage de divulgació linguistica popular. Nos manco subem una visió, una descrizione mai precisa della realtà linguistica locale, senza un bapraco di ultralocalisme. E avem besoin l'encop d'un studi global et scientifique de l'evolució de la lengua, que los domenis són actualment trop souvent barrats, hermetits, e so que és evident per un medievalista, o és beleu pas per un dialectolog, espècie en bio d'extinció. A mai d'un joan ben del país, no són necessaris també los equivalents d'un colomines o d'un colon que nos poguessen portar una descripció dialectal e diacrònica mai clara. L'occità, a més, ha una riquesa enorme de documents ancians, d'empiei lo pitjor talamus de Montpellier, en passar per les lleis d'amor, los escrits de Bertrand Buisset, los llibres de contes de Jaime Olivier de Narbona o dels fraires bonis de Montalbà, fins a arribar al Jornal d'Honorat de Valverde, entre mantes altres. Un estudi minimus nos permetria de veure quines eren les solucions habituals, de descobrir e tastar la riquesa de la lengua anciana, pes que la vorum cercar. Me sembla que basta pas de tirar un mot o una citació d'Alibert, de Mistral, d'Honorat o de Reinhardt per los erigir en faig establit. Aquelles obres són essencials, en cap mena de dubte, e se deuen emplegar segur. Pas menys, se deurien complementar per d'altres espècies menys utilitzades, com per exemple el pitjor diccionari de Lévi, l'estudi de Pere Pensier sur la lengua d'Avigny, ou mai recentment l'excellent diccionari d'occità auvergnat ancien de Philippe Olivier. Le raisonnement scientifique, que me sembla deuria ser sistematic, demanda un estudi relativament prigut, amb força atestacions e piei d'escanvis, abans de ne poder tirar una conclusió prou correcta e clara. Tot açò nos permetre beleu de fer avançar mai la lengua moderna, sus quelques doblets que entrepatchen e fan trantallar l'escritura de la lengua moderna, com codi o code, navegar o navigar, comunitat o comunautat, encens o encelne, cert o certar, cerco o cerco, visitar ou visitar, jusieu ou jusieu, e beleu de clavar de discussions per saber se comtat deu ser masculí ou femení, e se cal dire forma ou forma, ou se deu fora bandir l'emplec de paraula com equivalent de mot. N'ai estudiat unes d'emplec quelque temps en tot divulgar els resultats sus un blog, Bocinets de lengua occitana, sus Blogspot. Beleu tot açò donaria mai de temps per ensajar d'avançar sur la resolució d'altres problemes mai pesuts, els recurrents com la de sosté ou l'emplec de sufixes adu ou adu. Pas menys les hesitacions lingüistiques són pas le sol problema de fons de la lengua d'or, malastrosament, d'un biais pro general, l'occità tomba, periclita. Mai e mai, e ne sent totes a de gras diverses, mai o menys responsables, mai o menys culpables. En de fora del país d'Aran, son part, l'occitanisme sap generalment pas agantar les oportunitats diverses que poden existir. Nos fa sufratge, un sens pragmatic, gairebé econòmic, un omeno de capitalisme lingüístic, per fer expel·lir la lengua. L'occitanisme de l'estat francès és embarrat dins un encastre rígid, pla sovint universitari. La divulgació de so existent hi és rara e l'emplec de les tecnologies modernes trop limitat. A l'encop, l'emplec de l'occità com a llengua de comunicació és escassa dins el món universitari, que el francès hi és la llengua selecta. Signe d'aquell manco fa pas gaire, per exemple, que la IEO l'emplega dins sa comunicació, evolució que cal saludar pas més. Puis, una part importante de l'occitanisme è una concepció pla variable e de cop supausada de la lengua e de quin deuria ésser son rol dins la societat. Se les dissensions gràfiques cada cop mai minoritàries per astre
revelano fin finale una volontà mai o meno clara o affirmata de negar une unité linguistique et, à l'encop de défugi, une réappropriation d'une espagne de mesiscado giurmai, amb una volontat museistica che reverto l'apprentissage del latin, une autre parte importante de l'occitanisme, d'orientació hexagonale, agacha amb una mena reticència e pau lo fraire català. En defort del problema geopolitic e plastico de la gêne provocada pel sentiment independentista d'una part importante dels catalans, tot ce que sembla pas en conformitat amb la visió personal de la llengua peut dir sur catalanisme linguistique. Agueri aital, sur la Wikipédia occitana, des batailles linguistiques sur l'emplec de mai ou de pus, appelé qu'un collaborador linguiste de trio a mai, dins la vida real, et de fintat fa pas gaire, canviesse sistematiquement mus mai per pus. Abbiamo aital de persones que parlent de catalanisme sen dominar pas ou prou lo català. A mai existis un altre problema, la conflictivitat visceral del mite occitanista. Un peu com les cigarretes, l'occitanisme actual, com l'ancien probable, crea molta passet. E pot arribar a l'ubam de fa canviar les causes, de realitzar de projectes nouvels e de luchar per l'occitan. Quelques articles recents di giornalet han revelat aquesta malese, aquesta realitat crusa e crusela que quelques joves han gausat dire publicament. Aital amb Patricia abbiam pau de las possibles críticos que nos podiam tombar sul cap, sul mur o sull'esquina, per nostres causidos, per la presència de la transcripció fonética o d'altres innovacions. Fin final, retrospectivament, compreni que l'absència relativa de crítiques del diccionari se deu sobretot al faig que el català interessa pas gaire una part importante del mite occitanista, fidel a sa fascinació del país dels drets de l'home, les valors lingüístics. Les causes a fa bastir són malastrosament trop nombroses. Sem segur pas prou nombroses per les complitudes. Abem pas prou de mas, de plumes ou de claviers per l'obra. Pas mens cal perseverar, ensajar de teixer e de crear, malgrat l'adversitat. Saludi el coratge e la perseverança dels col·legues com Josep, Jep, Patrici e totes les altres, que lutgen constantment e valentament pel país. Un darrer cop, torni mercejar l'ausa Josep per sa realitzacions, per sa voluntat, per sa creació d'un espai de treball, d'escuta, de col·laboració de l'obertura als vejaires diferents e d'una dinàmica positiva e creativa. Clavarai ara el discurs amb una datació d'una expressió popular valenciana que remanda originalment a la desfaccia d'Almansa, amb des reminiscències sur la situació actual difficile dels països catalans, que espuleu una deformació personal positivizada, quand l'obé pendaran anant totes en avant. Adiciats.